Vicent Andrés Estellés Burjassot, 4 de setembre de 1924 en València i 17 de maig de 1993. Era un periodista, escriptor i un dels més importants poetes valencians del segle XX. Dels més reconeguts en la nostra llengua, considerant el principal renovador de la poesia valenciana contemporània. Ell s'ha dit que és el millor poeta valencià des de l'època d'Ausiàs Mas i Joan Roig de Corella. Estellés té una obra diversa i molt extensa, encara que n'és més coneguda la poesia. També escrigué novel·les, obres de teatre, guions de cinema i llibres poètics. Els temes centrals de la seva obra són l'amor, el sexe, la pàtria, sempre des d'un prisma popular, quotidià, senzill, directe, fins i tot vulgar. Tota la seva obra és difícil de catalogar, ja que algunes obres les reelaborava a partir de llibres o anotacions privades, com els manuscrits de Burjassot, Cançoner o Mural del País Valencià, dels quals només es publicaven fragments o aquells poemes que considerava més adients. Servisca d'exemple Llibre de Meravelles, pot ser la seva obra més coneguda. A partir dels anys 70 publica amb més freqüència i rep nombrosos premis. A partir d'aquell moment comença a ser reconegut i es publica la seva obra completa, tant en prosa com la poètica. A més, Estellés és un dels poetes més musicats en la nostra llengua. Els premis més importants que va rebre són Premi d'Honor de les Lletres Catalanes en el 78, la Creu de Sant Jordi en el 82, el Premi d'Honor de les Lletres Valencianes en el 90 i la Medalla d'Or al Mèrit en Belles Arts del Ministeri de Cultura a títol pòstum. D'altra banda, des de l'any 2010 es celebra als territoris catalanoparlants la Festa Estellés i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua va editar un CD recompilant amb motiu de la declaració de Vicent Andrés Estellés com a escriptor de l'any 1212. El Centre del Carme de València es va afegir a l'homenatge albergant fins al mes de febrer una exposició titulada Vicent Andrés Estellés, cronista de records i esperances, que va ser visitada per la Consellera d'Educació, Cultura i Esport. L'any 2013 ha estat triat per nombroses institucions i associacions per celebrar l'any Estellés i retenir homenatge en complir-se el 98 aniversari del seu naixement i els 20 anys de la seva mort. Esquerra Unida a les Corts Valencianes ha registrat una proposició no de llei on demana a declarar l'any 2013 any Estellés, en homenatge a l'escriptor valencià Vicent Andrés Estellés. Per tot això, el ple de l'Ajuntament acorda 1. L'Ajuntament de Benetússer fa un reconeixement a la figura de l'escriptor i 2. El ple aprova la designació d'un carrer plaça en homenatge a la memòria de Vicent Andrés Estellés. Bé, Estellés, un dels principals renovadors de la poesia valenciana contemporània, fa 20 anys que va morir aquest geni de la literatura valenciana, deixant-nos la seva rica i variada obra per a ús i gaudir de tots els valencians. No hi ha millor manera de retre-li homenatge que recordar la seva figura i la seva tasca i divulgar la seva obra. Recuperar i promoure la cultura és un dels pilars bàsics per a la recuperació de la memòria col·lectiva. La comunitat, des de les diferents institucions i estaments, s'ha volcat al llarg d'aquest any en la commemoració i ha subratllat la tasca de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua a través de les diferents activitats organitzatives i s'han comprovat el suport de la Generalitat. Des de la Generalitat, i dic des de la Generalitat perquè aquestes últimes paraules són de la consellera i les que venen ara també, la consellera Català, tenim el compromís de dotar el reconeixement que mereixen tots aquests artistes que d'una o altra manera han donat forma al que avui som com a poble i com a societat. Una societat moderna, democràtica i que mira al futur. La consellera, Tenia de Levante, la consellera Català, va mostrar la seva sensibilitat cap a Vicent Andrés Estellés
al escollir uns versos del poeta per a la seva presa de possessió del seu càrrec. Tant ella, destaca el periòdic, com el seu equip han insistit en desterrar sectarismes en la política cultural. Continuava dient la consellera, sobre Estellés va assenyalar que la seva obra és un exemple de valenciania i d'amor pel nostre poble i la nostra cultura, des del prisma quotidià i de la senzillesa, ha afegit. Mai va oblidar d'on venia, ni social ni geogràficament. I no sols això, sinó que també en el Congrés va haver una proposició de llei del Partit Socialista que va estar aprovada també per això demanem que se reconega a Estellés la seva tasca com a un dels millors poetes valencians i a més que puga tindre un nom al poble de Benetússer, un carrer, una plaça, que encara no el té i pensem que cal que... Gràcies. En primer lloc, avui un dia important, el 25 d'abril, recordar que l'últim lloc de Benetússer on li donarem un anomenament va ser la plaça del 25 d'abril i vaig per davant el nostre apoyo i la nostra satisfacció perquè un veí de la comarca, la vecina de l'Horta Nord, com és Vicent Estellés, Vicent Andrés Estellés, se le reconega arreu de tot el que és la comunitat valenciana i especialment en el tema educatiu, de poesia, etc. Però clar, estem parlant d'una cosa que és, per una banda, reconeixement, que el reconeguem i que costi per davant que el reconeguem, però per una altra banda estem demanant l'anomenament d'un carrer. A Benetússer sols queda un carrer per anomenar, que és l'avinguda que va al cementeri, que és important i no és important perquè no té número de policia, vol dir que poques cartes se faran en aquest nom, no? Però bueno, sols ens queda un carrer per anomenar i vaig a per davant, n'hi ha un acord ja plenari que va presentar el Centre Extremeny de Benetússer on demanaven que se ficara un carrer al col·lectiu important dels seus veïns que viuen a Benetússer i ho vam aprovar així al ple i vaig a per davant també que el Consell de les Dones va aprovar l'any passat que el pròxim carrer o el pròxim nomenament que se feia a Benetússer, no vull recordar les companyes meves que estan en el Consell de la Dona representant del CDL, que seria un nom d'una dona. Ja se va fer en l'últim centre escolar, que se va fer en el nom d'una dona, i en aquest cas sols ens queda un carrer per a fer, i si ho aprovem, el carrer seria Vicent Andrés Estellés i deixaríem endarrere acords que han hagut davant i acords com hi ha en el Consell de la Dona que s'està treballant, se nos m'han explicat, per a que aporten els grups polítics i la gent que està representada en noms de dones per a ficar-li un carrer. Entonces, no tenim cap de problema, apoyem totalment la gestió, la llavor i el que estan fent altres institucions com la pròpia Generalitat en reconèixer la llavor d'un escriptor valencià, però en aquest cas anem a votar en contra perquè creiem que l'únic carrer que queda a Benetússer té que portar més debat i entre tots tenen que decidir al final el nom que s'ha de proposar. Per un lloc, perquè el Consell de la Dona vol que se faci una proposta que siga un nom de dona i perquè hi ha també una sol·licitud de fa un any del Centre Extremeny de Benetússer que també demanava un carrer a la població per la incidència que tenen com a veïns de Benetússer. Ens creguem que no en aquest ple tenim que acordar ficar l'únic carrer que queda i sí que continuem treballant i quan no venies potser hi ha un centre educatiu o algun lloc del municipi també pot tenir aquest nom, però no té la decisió únic en l'únic carrer que queda. Per això no va votar en contra per a que no se prengués aquesta decisió. Moltes gràcies. Silenci. Ens demanen silenci quan ens queden encara tantes coses per dir. A dormir, a callar. Cal els dies futurs una amarga memòria de sang pels escalons, de vidres en la boca. Una música sola que ningú no escoltava arrossegant-se, trista, per damunt les estores. Un animal de música, allargant-se, prim, des del començament de la mort en la terra i creuant, un per un, tots els túnels dels segles amb una bruta fam de claredat, només. Ens demanen silenci, els prohomes mediten. Creuaven piament les mans sobre el melic, ofegaven un rot, aclucaven els ulls. Oh, les eternitats de J.R.J. El món està ben fet, a callar tot el món, a dormir tot el món està ben fet.
Què més ens podeu dar en altra vida? Amén. Els versets eucarístics de Bertran Oriola. Llibre de les meravelles no podia ser més meravellós i adient també en els temps que vivim, per el qual votem a favor de la moció. Gràcies. Des del Partit Popular, Montse, sí que és de veres que la figura de Vicent Andrés Estellés és una figura important de la nostra narrativa i en aquest sentit sí que estem completament d'acord en el primer punt que diu que fer algun tipus de reconeixement a la figura de l'escriptor, però també reforcem d'alguna manera la tesi de Jesús Enrique al dir que ja tenim a la cua diverses propostes en quant a de carrers i d'alguna manera proposar que aquest reconeixement vagi a una altra línia i se poden fer molt més tipus de reconeixement que no siga ara afegint cada vegada més possibilitats a l'anomenament d'un carrer, quan sí que és de veres que tant des del Consell de Dones se va fer aquesta petició i s'ha de fer també, ja no només el registre d'entrades, sinó s'ha de també alcaldia en diverses ocasions per el col·lectiu extremeny, que al igual que per exemple en els grups tenim carrer València, carrer Alacant, carrer Madrid, ells volien tindre aquesta xicoteta representació en el poble, ja que són molts els habitants que provenen d'aquelles terres i, en el cau mateix, d'alguna manera, proposar algun altre tipus de reconeixement, per suposo es mereix la figura d'aquest escriptor. M'agrada que hagin recalcat tant la figura de la consellera, perquè per supòs no anàvem a tirar per terra la figura de Vicent Andrés Estellés i menys quan ella mateixa l'està apoyant, però sí que és de veres que estic segura que la consellera d'alguna manera no subscriuria les paraules que se transmitixen en la moció en quant a territoris catalanoparlants. Quan avui mateix al ple de les Corts ha corregit a la vostra companya en el seu pensar, que és també el meu, quan s'ha referit al valencià com el nostre català. La consellera li ha dit que d'alguna manera ella parla valencià, jo també parlo valencià, i que no és el moment de fer el valencià com una llengua de segona. Per tant, això no vol dir que la consellera no ratifique la figura de Vicent Andrés Estellés, però estic segura que no aprovaria aquesta moció. A veure, nosaltres a la moció no proposem un carrer concret ni una plaça concreta. Proposem que s'estudie un carrer, una plaça. Els carrers se poden tallar i d'un carrer molt llarg pots fer dos. Vull dir, tot és qüestió de voluntat. I amb voluntat les coses se poden fer. I a mi no me serveix que me digueu que el reconegueu, sinó feu l'esforç de que realment estiga present en el poble de Benetússer com està el carrer d'Auxermar o com està l'altre carrer o com està Cervantes. Per exemple, estem reconeguent a escriptors d'altres llengües i a els nostres propis no reconeguem. Els valencians són especials. Això per una part. I per una altra part, això del territori catalanoparlant és tan absurd com no acceptar el territori castellanoparlant i dir que, per exemple, Andalusia no és territori castellanoparlant. És que ahir m'hi vaig entrar. Però pense que si n'hi ha voluntat sí que se poden fer les coses. Jo no dic ni este ni l'altre carrer. Dic que seria de dret que Estellés tinguera un carrer a Benetússer. A on i com, això és una cosa que es pot negociar, que es pot parlar. Igual com, evidentment, és necessari que hi hagi més dones, noms de dones als carrers i que la gent d'Extremadura tinga també el seu carrer, evidentment. No estem negant res de tot això. Res de tot. Pues molt fàcil és, deixem el punt 1, que l'Ajuntament fa un reconeixement a la figura de l'escriptor. És que clar, a veure, jo no estic dient que diguem ara quin carrer va ser. Jo dic que s'estudie. Però no, així diu, el ple aprova la designació d'un carrer. Jo quan prenc un acord d'ací és per complir-lo. No sé si... Perquè així diu, el ple aprova la designació d'un carrer. Jo te dic, deixem que l'Ajuntament fa reconeixement a la figura de l'escriptor. Si vols, el ple aprova l'estudi
de designar un carrer. Ya está. Si no te parece... No, no, t'ho dic perquè així fiquem en el paper de tot. El ple aprova l'estudi de la designació d'un carrer en homenatge a la memòria visitant d'Este. Ja està. Recollim aquesta modificació. Contracte d'aprovar la designació, aprovant l'estudi de designació d'un carrer. L'estudi De la designació d'un carrer. Plaça. Esmena. Vale, passem a votació. Tots a favor? En contra? Abstencions? Pues queda aprovada la proposta.